Hola a totes, sóc Didac, estudiant del grau de Ciències Ambientals i participant en el projecte Natura, que fomenta les tècniques bàsiques de l'aprenentatge cervell i que donarà pas a la futura elaboració del meu treball de fi de grau. El nom del treball és Els aqüífers, un recurs educatiu al nostre abast. El projecte està dividit en tres fases. Una primera d'ella on realitzarem una exposició enfront d'una classe de 15 alumnes, estudiants de segons de l'ESO i en concret cursadors de l'assignatura del taller ambiental a l'Institut IES Joan Fuster de Bellreguard. Una segona exposició de menor duració on la finalitat és que els alumnes de l'assignatura del taller ambiental siguin capaços d'ensenyar als alumnes de primària del CEIP Gregori Mayans i Siscar els coneixements apresos anteriorment. I per últim, una eixida al camp on visitarem la Marjal de Peu Oliva. En primer lloc, en l'exposició portada a terme en l'IES Joan Fuster, vàrem introduir la sessió amb continguts bàsics sobre formació, funcionament i contaminació en les aigües subterrànies, centrant-nos en tot moment en els aqüífers de la comarca de la Safor. Per tal de fer un poc més senzilla l'explicació, vàrem portar a terme una sèrie d'activitats. En total, vàrem ser 4 activitats i un petit test. La primera activitat va consistir en l'estudi de la filtració de diversos tipus de materials que trobem a la nostra comarca. Els materials utilitzats van ser arena, grava i sòl sec, amb la finalitat de mallar-lo per poder explicar algunes de les propietats que té el sòl en combinació amb l'aigua. La segona activitat que es va portar a terme va consistir en l'elaboració d'un pou en miniatura, amb la finalitat de veure d'una forma més visual com el funcionament d'un pou i al mateix temps com s'emmagatzema l'aigua subterrània. Per tal de fer l'experiència més agradable, valen dividir la classe en 3 grups. En cada un del seu grup va preparar el seu propi aqüífer. La tercera i la quarta activitat consisteix en estudiar la contaminació que rep el riu Bullent a Oliva, agafant mostres del seu naixement gràcies a la proliferació d'aigües subterrànies a la zona anomenada com la Font Salà, i una segona mostra d'aigua a la seva desembocadura, en la partida municipal de Rabdells. Amb una simple comparació a simple vista, els alumnes varen ser capaços de veure com afectava la contaminació a la turbidesa de les aigües. Però per tal de millorar l'experiència, varen portar a terme una simple filtració de les aigües. Per finalitzar, es va portar a terme un tipus test, on els alumnes van saber esbrinar la majoria de les preguntes sense ningú tipus de problema. En la segona part del projecte Natura, ens anem fins al CEIP Gregori Mayans i Siscar, on els alumnes de l'IES Joan Fuster portaran a terme una petita xerrada sobre funcionament dels aqüífers. I per tal de veure visualment l'explicació, es portarà a terme una única activitat, que consistirà en l'elaboració d'un pou en miniatura amb els materials utilitzats en les sessions anteriors. Per finalitzar el meu projecte, es portarà a terme una eixida a la Marjal de Peu Oliva, on es realitzaran una sèrie d'activitats en diferents punts estratègics del Parc Natural. La primera parada serà a la Font Salada, on parlarem sobre els tipus de contaminació que afecten a les aigües del Parc Natural. La segona parada en l'eixida serà al panell informatiu que parla sobre les aus del sinillar mediterrani, on aprofitarem la informació que hi ha al panell per parlar sobre les aus aquàtiques i els seus problemes de supervivència deguts a les contaminacions i explotacions dels terrenys del voltant. En la tercera parada s'elaborarà al costat d'un arrossar, on aprofitarem per fer una activitat on veurem com afecta la crema del rebuig de l'arròs a les aigües de la Marjal i explicant que aquest problema es veu agreujat en altres zones del país, com per exemple l'Albufera de València. I ja per finalitzar anirem al Blau del Galapagar, on explicarem algunes peculiaritats sobre la Marjal. Fins així la meva presentació. Esperi que us hagi agradat.